Gràcies, presidenta, honorable consellera. Gràcies per ser aquí. Sé que ve avui de Girona. Vull enviar l'alcaldessa Madrenas i jo mateix. Ens hauria agradat també estar avui a Girona, on s'inaugurava el Congrés de l'Advocacia Catalana. Una salutació als 25.000 advocats, dels quals també estem parlant amb aquesta moció. Una salutació especial també al secretari de Relacions amb l'Administració de Justícia i a la directora general que avui ens acompanyen. Bé, presenten vostès una moció òmnibus amb 20 punts on demanen tota una sèrie de coses que parteixen els dos primers punts dient tenim un pressupost insuficient, infradotats, diuen vostès, i volen un pacte català per la justícia. D'acord amb les dues coses, tenim un pressupost insuficient, volem un pacte català per la justícia, però permeti'm que li faci algunes reflexions d'alguns dels punts concrets que entren. Per exemple, un dels paquets de punts que vostès esmenten a la seva moció són els que fan referència a la millora de retribució del torn d'ofici que afecta aquests 25.000 advocats que avui celebren el seu congrés a Girona. Vull recordar-li que, conforme a l'article 11 de la llei 10/2020, les taxes judicials que es recapten van associades a justícia gratuïta i que vostès no les recapten. Són 60 milions a l'any. Dongui'ns aquests 60 milions o els 600 que ens deuen dels 10 darrers anys i veuran si podem incrementar els mòduls dels advocats del torn d'ofici. Per cert, anuncio ja que presentarem a les Corts Generals una esmena perquè això s'inclogui als pressupostos generals de l'Estat i espero que la resta de grups independentistes ho facin també. Ens parlen de l'estabilització de les plantilles, l'increment de les plantilles, d'estabilització dels interins, però vull recordar-los que es tracta de cossos estatals i que la competència per convocar les places és de l'Estat. Per tant, la responsabilitat la té el Ministeri de Justícia, que si no vaig errat, des que no soc a Madrid, segueix governat per una ministra, en aquest cas, del partit designada pel Partit Socialista Espanyol. Ens parlen també d'edificis. D'edificis vull recordar-li dues coses. Primera cosa, d'edificis i de creació de jutjats. Creació de jutjats, article 21 de la Llei de Demarcació i Planta, és competència de l'Estat, és impuls del Ministeri de Justícia, ho ha de consensuar amb el Consell General del Poder Judicial i des d'aquí, article 107, li recordo de l'Estatut, l'única cosa que podem fer és cada 5 anys instar la modificació de la Llei de Demarcació i Planta per creació de nous jutjats. Benvinguts, ja els volem, els nous jutjats, però han de ser vostès els que assumeixen aquesta responsabilitat de crear els jutjats i pagant-se'ls, perquè els mòduls que vostès apliquen per després pagar-se els jutjats que construïm des de la Generalitat amb el pressupost de la Generalitat són uns mòduls de l'any 96. IPC a banda, vull recordar-li, senyor Viñuales, que l'any 96 els jutjats funcionaven amb fax i tèlex. Avui funcionen amb noves tecnologies, com és obvi. Tots els mòduls estan desfasats i això comporta que cada vegada que es crea un jutjat, com nosaltres i la consellera i l'anterior consellera venen reclamant des de fa molt de temps, després resulta que ens costa més d'1 milió d'euros suplementaris cada jutjat addicional. Per tant, encantats de parlar d'un pacte d'estat de la justícia, però no fem demagògia, no fem partidisme. Si vostès volen, vostè ho ha dit, invertir en justícia és invertir en democràcia. Correcte, estem tots d'acord, però comencem invertint. Si nosaltres no patíssim l'espoli fiscal que patim, com va dir el meu company Andó Vergés fa una intervenció fa 2 plens, resulta que el pressupost que tindríem per tots els departaments, també pel Departament de Justícia, seria un 55% superior. En comptes de 2,5 milions, ens aniríem als 3.900.000 euros. Imagini si podríem fer coses amb tot això. I invertir en justícia és invertir en democràcia, però es pot millorar la justícia i la democràcia sense tocar un euro de pressupost. Els recordo que tenim bloquejat de fa molts anys el Consejo General del Poder Judicial i no donin tota la culpa als populars, perquè al Congrés dels Diputats els hi vam proposar la fórmula per desbloquejar-ho. Tan senzill com a llegir els membres del Consejo, exactament igual com a llegim els membres de les meses dels parlaments, que cada diputat només pugui votar amb un. Què passa? Que llavors deixaria de ser això un repartiment de cromos entre vostès i el Partit Popular, com venen fent des de fa més de 30 anys. I si volen invertir en democràcia, instin a que es respectin els drets fonamentals, a que es compleixi la resolució del Consell d'Europa, que ha dit que la justícia espanyola no compleix els estàndards mínims exigibles.
Tenim una sentència Trapero que és incompatible amb la sentència del Tribunal Suprem. Hi ha dues coses jutjades incompatibles. Vostè, jurista, sap que això és insostenible. Sap vostè perfectament que el mal funcionament, el polititzat funcionament de l'administració de justícia, del sistema judicial espanyol, és una de les causes que més ha contribuït a l'independentisme, perquè vivim davant d'una justícia repressiva i injusta. Per tant, benvingut sigui un pacte per la justícia, però fem-ho sense partidisme i fem-ho aviat, perquè si s'esperen el 2025 ja no ens hi trobaran perquè haurem marxat. Moltes gràcies.